Estàs escoltant una entrevista de Sección Oficial i Cineastes Cinèfils, en col·laboració amb el Cinema Girona. Amb Ignasi Rivero. Joan Pere, actor de doblatge, actor de teatre, és un honor que siguis avui aquí amb nosaltres. Com estàs? Molt bé, i gràcies per convidar-me. L'honor sempre és meu. Has dedicat tota la teva vida a fer riure els altres, a fer riure al públic. I jo tinc una pregunta. Què et fa riure a tu? Què fa riure a Joan Pere? Jo soc molt senzill. Em fa riure moltes coses, sobretot coses quotidianes, que són inesperades. Difícilment em fan riure amb un acudit. Bueno, sí, està bé, però no. Però em fa riure les coses quotidianes, que és el que jo també poso als escenaris moltes vegades. Coses inesperades, impensables, i coses senzilles. Mira, ara què em passa? Ara, no sé per què, ara tinc mal d'estómac. Oh, mira, ara he perdut el tren. Ara, coses que... Aquestes coses quotidianes són les que em fan gràcia. Ets aquí per rebre un premi honorífic, Sí. El Premi Honorífic del Festival La Gran Pantalla. Sí. No és el primer, has rebut també una Creu de Sant Jordi, un premi honorífic dels Premis Gaudí. Sí. Què se sent al ser una de les veus i un dels rostres més estimats i carismàtics de Catalunya? L'agraïment total. Jo soc una persona que he fet tota la vida el mateix sense esperar massa més premi que el que la gent estigui satisfeta o sigui plaent, no?, amb tu. Però, esclar, rebre un premi així i cinematogràfic, i jo que no he fet massa cine, n'he fet però no molt, igual que el Gaudí, sí que he doblat moltes pel·lícules, sí que conec molt de cine, sí que he sigut un gran amant del cine, però he sigut més un home de teatre. Esclar, quan et donen aquest premi, et sents una mica d'emoció i una mica de recel de pensar, potser jo no me'l mereixia tant, un premi així. Però com que és tan agradable, doncs el reps amb molt d'orgull i molt de carinyo. Parlarem de la teva trajectòria com a actor de doblatge, parlarem també de cinema, però primer vull preguntar-te en quin moment de la teva vida decideixes que el teu ofici ha de ser el de fer riure els altres. En quin moment decideixes pujar als escenaris i dedicar la teva vida a alguna cosa tan bonica com aquesta? Perquè això no és fàcil. No és fàcil perquè no hi ha un moment que decideixes dir, avui em llevo i faré riure. No. Tot és un procés, en el meu cas, a la meva vida en general, bastant fluid. Jo recordo de nano ja fer teatre al col·le, als finals de cursos, d'alguna manera feia riure, també feia drames també, però d'alguna manera sempre feia riure, i esclar, vas veient que a la gent li agrada i que et respon, no? Llavors, a més gran, quan jo estudiava a la universitat, també de seguida em feien sortir. Sempre he tingut aquest punt d'humor de caure simpàtic a la gent, no? I llavors veus que potser d'això en pots viure, però tampoc no et preocupes massa. T'agrada més fer-ho que... Jo sempre dic que jo hauria d'haver sigut constructor de pisos, però no he tingut temps. Sempre la gent m'ha rigut i vas fent al llarg. Sí que hi ha moments puntuals. Jo quan vaig fer el doctor Parramon amb el Capri, sí que llavors vam veure que podíem fer riure molt. Va ser la primera sitcom que es va fer a Espanya, no?, amb el Caparrós, i veus doncs, que pot funcionar. Després vaig tenir la sort, doncs, no sé, de doblar el Woody Allen, que també era d'humor, o doblar el Jerry Lewis, que també era d'humor. Després amb el Paco Morán, que van fer una història d'humor extraordinària en el país, no? 13 anys fent riure, a teatre ple tots els dies d'aquests 13 anys, amb més de 3.000 representacions i 2 milions d'espectadors. Vull dir que, esclar, va anar fluid, i aleshores, bueno, això ha anat funcionant. Però no és que jo més aviat soc una persona sèria. Investigant sobre la teva trajectòria, i ara que em parlaves del Paco Morán, he descobert que tens un rècord Guinness. Sí? De fet, veu omplir l'estadi olímpic amb gairebé 15.000 persones per veure l'estranya parella. Sí. Com va ser aquella nit sortir als escenaris? Éreu conscients de la situació? No massa. Estàvem morts de por. Esclar, de cop i volta algú va tenir la idea, Focus, que era el que ens portava, va tenir la idea de tancar aquella estranya parella, que va ser un gran èxit,
en el Palau Sant Jordi amb tota la gent que volgués pujar. Esclar, ni el Paco ni jo pensàvem això no vindrà ningú, tu diràs, amb la feina que hi ha per treure la gent de casa seva i que vagi al teatre, tu diràs si pujaran a peu una muntanya que encara no hi havia ni escales mecàniques ni res, i aniran al Palau Sant Jordi, que és un lloc fatal per fer teatre, no té res a veure amb el teatre. I recordo que estàvem a punt de sortir i em diu el Paco, hay gente, dic, Paco, no t'ho creuràs, és tan lleno, hasta la bandera. Vam sortir i aquell aplaudiment de 15.000 persones dretes aplaudint-nos, clar, és un moment àlgid de la teva vida, són aquells punts que són com especials, no? Va ser com meravellós. I sí, vam batre el rècord, que encara el tenim, perquè ningú... Home, el Palau Sant Jordi s'ha omplert moltes vegades ara, però cantant. És que ni el Paco ni jo vam cantar res, I en el context actual, el 2026, veus possible repetir un esdeveniment com aquell, que 15.000 persones en reunió vegin i gaudeixin d'una obra de teatre? Mira, avui dia s'omple el Palau Sant Jordi amb hores. Hi ha unes xarxes socials que t'inciten, et conviden i cantant, no? Amb cantants de tot tipus i omplen els Palau Sant Jordi de seguida. Ha canviat el món. Però, esclar, quan el Paco i jo vam omplir, no hi havia xarxes socials, no hi havia ni anuncis de tele. Era purament de gent del carrer que havia vist o s'ho havia passat molt bé. Ara, avui dia, podríem omplir el Palau Sant Jordi amb una bona promoció. No és tan difícil avui dia omplir-lo, no? Però no amb aquella veritat tan especial que teníem el Paco i jo dalt de l'escena. És aquelles coses irrepetibles. Jo sé que no tornarà a passar mai més. Això han passat gairebé 30 anys, em parlava del doctor Per Ramon, encara en fa més. Sí. Com diries que ha evolucionat o que ha canviat la comèdia des d'aleshores? Moltíssim, però esclar, són molts anys, Jo vaig començar fent comèdia amb el Jardiel Poncela i avui dia doncs, s'acaba amb un acudit d'aquests que veus en el TikTok, no? Esclar, l'humor ha canviat moltíssim, la comèdia ha canviat moltíssim, però hi ha una cosa que ni la intel·ligència artificial, ni el TikTok, ni les xarxes socials, no, serà difícil que ho aconsegueixin. El gran humor de tota la vida, de sempre, de fa 100 anys i 200 anys, està basat en les persones. O sigui, allò que et passa a tu, com a persona que porta ulleres, que ets jove, que tens un front, com a persona, aquí pot haver-hi un humor. L'acudit és el de menys, però el que li passa a la persona humana, que és el gran mèrit que té el Woody Allen, o que tenia el Charlot, o que tenia el Cantinflas, o el Luis de Funes. Aquella persona tan especial, li passa això i allò que fa gràcia. Però és que perquè li passa a ell. Amb una altra persona no té cap gràcia, no hi ha acudit. Hi havia un que deia, dame un gran personaje y yo te moveré el mundo. Saltem al cinema. Has estat actor de doblatge durant molts anys. Sí. Els teus personatges més emblemàtics ha estat el Woody Allen. Sí. L'has doblat tant en català com en castellà. I m'agradaria saber quina ha estat la pel·lícula del Woody Allen que més has gaudit doblant. Mira, el Woody Allen, evidentment, m'agrada molt. I m'agrada molt perquè és allò que dèiem del personatge que s'assembla a mi, i que s'assembla a tu, i que s'assembla a aquell senyor, no? I això m'agrada molt, no? I amb ell hi ha hagut pel·lícules que m'han agradat molt. Desmontando a Harry em va agradar molt, Sombras i dures, Delitos y faltas, n'hi ha molt. Últimament el Gran Hojas de Medio Pelo va ser una de les pel·lícules que més he rigut. Asesinato en Manhattan és extraordinària, però n'hi ha una que li tinc molt de carinyo, que és Días de ràdio, que no hi surt el Woody, només la narra. Sí, jo sóc el narrador d'aquella pel·lícula Días de ràdio, que és una mica la seva biografia. I a hi tinc molt de carinyo. L'has arribat a conèixer. Quina és la teva relació amb ell? Com va ser aquella trobada? Bueno, una mica especial, perquè, esclar, ell havia vingut a Barcelona alguna vegada, jo ja el doblava, però mai se'm va acudir anar-li a dir, oye, Woody, que jo te doblo.
més aviat em feia vergonya. I més aviat, en els dobladors, ens fa una mica de recelo, de temor, conèixer els que doblem. Perquè, per lògica, l'actor o l'actriu que dobles no li fas cap gràcia. Home, li estàs traient una part d'ell mateix. Sin embargo, malgrat això, aquí a Espanya, les pel·lícules del Woody Allen, quan jo les doblava, tenien més èxit econòmic. I el Woody és molt econòmic, no? I aleshores va voler saber per què a Espanya guanyava més diners que en altres llocs. I li van dir, això és perquè dobla un tio que ho fa molt bé i tal i qual. Llavors ell va tenir la curiositat de conèixer. Però jo vaig anar allà una mica amb el temor de què em dirà, què em dirà. Ens vam citar, ell em va citar i ens vam conèixer. I sí, va ser molt amable amb mi, i ell em va dir, és que estic molt content perquè de la manera que em dobles és que em fas més artista, em fas més héroe, amb tu tinc més èxit. I vaig dir, no, això ets tu, que ets molt bo. Arrel d'un discurs que va fer la Susan Sarandon a la Gala dels Goya, hi ha la sensació, penso, que és una feina que està molt més reconeguda anys enrere. Què en penses? Ara sí. Nosaltres ens hem dedicat, jo fa molts anys que em dedico al doblatge, que he caigut en allà, però fa 40 anys que doblo, no? I sempre hi ha hagut aquella cosa de, no, jo les pel·lícules les veig en versió original. Això tothom t'ho deia, no? No érem com molt reconeguts. Però és una feina que a Espanya s'ha fet molt bé amb grans dobladors, entre elles la Maria Luisa Solà, que és la que doblava la Sarandon, no? O el mateix, el meu antecessor amb el Woody Allen, el Miguel Ángel Valdivieso, un locutor de Ràdio Nacional, que ho feia molt bé, però molt bé. Va morir i es va dir que buscar una altra persona, però es havia fet un doblatge molt bé aquí a Espanya, molt bé. I ara s'està reconeguent d'aquella manera de fer-ho bé, que hi havia una feina molt ben feta, tan artística com vulguis, i tan difícil com vulguis, perquè, esclar, la pel·lícula ja està feta, l'actor ja està fet, les paraules ja estan dites, i tu el que fas és intentar resituar-ho amb el teu idioma, no? Però ara es reconeix molt, sobretot els grans. A mi m'ho han reconegut molt i ja ho veus. Jo tampoc no sóc un gran doblador. Faig molt bé el Woody Allen, això és veritat, però tampoc sóc un gran doblador. Però bueno, cobreixes i ho fas tan bé com pots, no? Però aquí a Espanya s'ha fet molt bé el doblatge, molt bé, i valia la pena que es reconegués. Ara et vull proposar una situació. Si jo a dia d'avui et digués que d'ara en endavant només pots interpretar un personatge dels que has interpretat, o bé amb doblatge, o bé sobre l'escenari, o bé al cinema, en tota la teva trajectòria, a quin escolliries? Un que seguiries interpretant per sempre. És que ho faig molt, això, Però el Fèlix de l'Estranya Pareja, probablement perquè jo la vam fer durant 6 anys, cada dia. I jo, quan la feia, pensava, és que estàs tan bé amb aquest personatge que no cal que em facis mai més cap a la vida. Després n'has fet més, no? Però sempre posant-hi aquesta manera de fer molt Joan Pere, no? Però jo penso que sí, que si tota la vida hagués fet... A Anglaterra hi ha una funció que es diu La Ratonera, que fa 80 anys o 90 anys que la fan. A mi, amb la seva parella, podia haver passat igual. Podia haver fet 90 anys, però sempre hi ha hagut aquella coseta, aquell to. Una carrera tan llarga ha d'estar plegada d'anècdotes. Sí. M'agradaria que ens expliquessis quina ha estat la representació teatral més surrealista que hagis viscut mai. Home, la del Palau Sant Jordi va ser molt surrealista, perquè, a més, el Paco i jo, espantats, molt espantats, sortim a escena, i la reacció del públic, drets, aplaudint-nos, molt bé. Comencem la funció i la gent comença a pitar. El Paco i jo ens mirem, no sé què deu haver passat, però aquí no s'etxen. Sortirem d'aquí volando.
I era perquè s'estava retransmetent en directe i la grua passava per davant d'una part del públic. Aquell públic es va posar a protestar i no van poder tirar endavant fins que van treure la grua. El Paco i jo espantats, però esclar, como se revuelquen 15.000 persones, aquí no salimos vivos. Però n'hi ha hagut moltes. Un dia també en un lloc que plovia, era a l'aire lliure. Nosaltres estàvem a cobert, però la gent no. Vam dir, suspenem. No es va voler suspendre, tothom amb paraigües allà fent la funció. Un altre dia, no sé, n'hi ha moltes anècdotes, a Tarragona, una senyora en l'amfiteatre, una senyora que es troba malament i parem la funció, baixen els camilleros, se l'emporten i quan és a dalt salta de la llitera i diu «Jo no me voy hasta ver acabar la funció». Coses d'aquestes n'han passat moltes. Aprofitant que aquesta entrevista és per una sala de cine, m'agradaria preguntar-te quina ha estat l'última pel·li que has vist al cine. Al cine? Cine. Jo és una persona absolutament cinèfila. Jo tinc la col·lecció de tots els fotogrames quan es feien aquí a Barcelona. Vull dir que el cine ha sigut sempre la meva vida, no? El cine era, de la meva generació, era la meravella, no? El que passa és que últimament, una que no tinc massa temps, i l'altra també et diré la veritat, em costa molt que hi hagi una pel·lícula que em cridi l'atenció. Vam a veure la del Papa, la del Papa Francisco amb el Hopkins. Sí, Los dos papas. Los dos papes. Sí. Aquesta meva. I aleshores, què diries que aporta la gran pantalla a l'experiència cinematogràfica? La meravella. Estás en otro mundo. A casa veus una pel·lícula. En el cine entras en otro mundo. Això ho diu molt bé el Woody Allen en Dies de ràdio. Era meravellós. El món exterior era un desastre, però entrar al cine amb les cortines que s'obrien i començar la pel·lícula i entrar en aquells paisatges meravellosos, en aquells temes meravellosos, en aquell Higgs meravellós, era la fugida de la realitat. I ja per acabar, quin consell donaries als joves, sobretot a aquells que volen començar a donar les seves primeres passes en la interpretació, ja sigui al teatre, ja sigui al cine, o inclús ja sigui en el doblatge? Hi ha molts consells, molts consells. Jo sempre dic, cuida't molt físicament, cuida't molt culturalment, però físicament perquè en el cine, en el teatre, a la interpretació, el que vens ets tu, et vens tu. Per tant, cuida't al màxim que puguis per vendre allò que vols vendre de tu mateix. Això és bàsic. I després una cosa que els dic jo, no facis mai una pel·lícula o una interpretació només per guanyar-te la vida. Intenta guanyar-te la vida amb el globo, fent una altra cosa. Però fes-ho perquè t'agrada, no per guanyar-te, que no et vegis obligat a fer una representació d'alguna cosa purament per ofici, sinó perquè t'agrada, perquè és la teva vida, perquè és el teu amor. Joan, ha estat un honor tenir-te aquí al Cinema Girona aquesta tarda. Moltes gràcies. T'agraeixo molt aquests minuts i enhorabona pel Premi Honorífic. Bueno, mira, me l'emporto a casa. Exacte. Gràcies.